Bona tarda. Bona tarda a totes i a tots. Benvinguts a la jornada sobre la moneda social del Vendrell. Primerament em presentaré, soc la Mercè Gené, tècnica de COPCAM, a l'Ateneu Cooperatiu del Camp de Tarragona. Els Ateneus Cooperatius som un servei públic que el que fem és promoure l'economia social i solidària al territori. A tot Catalunya hi ha un total de 14 Ateneus Cooperatius que ens dediquem a fer aquesta funció. I entre altres accions, el que hem fet és organitzar aquesta activitat en col·laboració amb l'Ajuntament del Vendrell, una activitat que el que vol és això, explorar, donar a conèixer i explorar les potencialitats de la moneda social com a eina d'activació econòmica local. Per fer-ho comptarem amb diversos ponents. Per una banda començarem amb el Kenneth Martínez, l'alcalde, el Baltasar Santos, el regidor de Secretaria, Hisenda, Persones i Coneixement, en Salvador Rodríguez, president del Centre d'Iniciatives i Turisme del Vendrell, el Lluís Muns, consultor d'Innovació i Administració Pública a Learning by Doing, i en Rubén Gràcia, regidor de Comerç. D'acord? Comentar-vos que hi haurà diferents espais d'interacció durant la jornada. Per una banda tindrem un espai de preguntes i respostes, que és un espai que es veu aquí a la part de baix de la pantalla. Podeu veure que hi ha un apartat que és xat i l'altre preguntes i respostes. A través d'aquest espai el que farem són preguntes per escrit. Nosaltres anirem rebent les vostres preguntes i les anirem vehiculant. I per una altra banda, l'altre espai és el xat, que és per resoldre preguntes tècnics o participar en dinàmiques que proposarà el Lluís, el ponent, i que ja us explicarà quan estigui fent la ponència. Després també, al final, després de la ponència, hi haurà una ronda de preguntes, un espai per preguntar. Si voleu intervenir, podeu aixecar la mà i fareu una intervenció amb imatge. Com veureu, aquest Zoom, aquesta sessió, és especial perquè no es veuen totes les cares, només veureu les cares dels que som, diguéssim, ponents. A la part del final, quan feu les preguntes, si aixequeu la mà, us donarem visibilitat. Com que som molta gent, ho haurem de fer així. I res més, us deixo amb el Kenneth Martínez, amb l'alcalde del Vendrell, que us donarà la benvinguda a tots i totes. Hola, bona tarda, Mercè. Moltíssimes gràcies. Jo ràpidament, sobretot això que ha dit la Mercè, la benvinguda. El projecte de moneda social és un projecte que en aquest cas el Baltasar Santos ja hi dona voltes des de fa anys. Per tant, és com a mínim una intenció, una voluntat que portem pensant i ens hagués agradat començar, diríem, a inici d'aquest mandat, però malauradament la pandèmia aquest any 2020 una mica que ens ha trastocat una mica els plans, però nosaltres convençuts que hem de superar la pandèmia i superar-la vol dir també continuar amb els objectius que teníem marcats, reprenem aquest objectiu que en definitiva és, primer, conèixer bé, perquè hi ha molts models, hi ha models que tenen fort algun aspecte, alguns altres que han funcionat millor, que han funcionat pitjor. La moneda social, dins del concepte de moneda social hi ha molts elements, aquell que té més o un component més social, de suport a persones, famílies en situacions de dificultat, d'exclusió, o altres que tenen més component d'ajudar a l'activitat comercial fonamentalment, o altres que combinen. Per tant, com hi ha molts models, hi ha molts referents i voldrien intentar aprendre, la sort d'anar una mica més tard que altres ajuntaments, és que tens l'oportunitat d'aprendre d'encerts i errors, el que volem amb aquestes jornades bàsicament és això, és aprendre, és conèixer i que la decisió que prenem, el tipus de model, sigui del tot eficient al nostre objectiu, que és alhora donar un suport a aquelles famílies, col·lectius que puguin tenir més dificultats, però també i sobretot molt important afavorir a l'activitat comercial o al nostre teixit comercial i empresarial. Per tant, no us empenyo més, moltíssimes gràcies i Baltasar, endavant. Sí, amb la vènia, que es diu. Bona tarda a totes i a tots. Bé, primer de tot, agrair la presència. M'informen que hi ha més de 50 persones connectades ara mateix assistint a aquesta jornada. Per tant, agrair-vos a tots l'interès mostrat per aquest instrument que anomenem moneda social i que avui tenim la sort de tenir el Lluís Muns per explicar-nos
alguns avantatges d'aquesta moneda i la comparativa amb altres instruments. Vull primer de tot agrair la feina que estan fent la Maria Mestre i la Mercè Jané com a tècniques de CopCamp, no només en l'organització d'aquesta jornada, que ja ha estat tota una feinada, sinó també en tot l'acompanyament i assessorament que ens estan fent per dissenyar, per implementar un pla d'economia social i solidària que volem també traslladar al conjunt de la societat vendrellenca en els propers mesos. D'on surt aquesta idea de la moneda social? Bé, l'alcalde ha dit que jo porto al cap aquesta idea fa anys. És cert, és cert. Primer de tot perquè, per un tema pragmàtic, el sistema actual, econòmic, capitalista, doncs no ens està donant solucions. Només una mostra, el diner es crea en l'actualitat gràcies al deute, és a dir, els bancs generen, quan donen un crèdit a un particular o a una empresa, estan generant un asiento comptable que és el diner que s'està creant. És a dir, aquests diners, a més, estan molt controlats. És a dir, un banc només necessita un depòsit d'un 2% aproximadament del diner que està donant. És a dir, si dona 10.000 euros de crèdit, doncs només cal que hi hagi 200 euros de dipòsit real. Per tant, estem parlant que el diner, avui dia, només és algo electrònic, virtual, i que es basa en la confiança. Evidentment, com deia el Premi Nobel Paul Krugman, calen altres instruments complementaris de la moneda oficial, de la moneda fiduciària, que estigui més al servei de les economies locals, més al servei de l'economia productiva, que no pas a l'economia especulativa o l'economia, diguem, acumulativa d'uns quants. Aquesta és una de les raons, si voleu, a nivell personal, que em va endinsar dins del món de les monedes socials. Si a nivell concret, jo vaig veure un documental de televisió espanyola en el 2013, que era Monedes de canvi, que feien tot un conjunt d'exposicions de diferents models de moneda social i em va cridar molt l'atenció. I com que em dedico a la formació, doncs a cada curs de formació que tenia l'ocasió, posava aquest document i fèiem una feina amb els alumnes, un treball amb els alumnes per experimentar la moneda social dins del marc de l'aula. I tothom deia, hòstia, i això per què no es fa a nivell de barris, o a nivell de municipis, o a nivell institucional? Llavors, quan vam dissenyar el programa electoral, jo li vaig comentar el que deia, escolta, tenim aquest projecte que és un projecte molt xulo, que afavoreix a les persones del municipi, que afavoreix l'economia local, que afavoreix les empreses i que, per tant, podem introduir-lo en el programa electoral. Ho va veure, gràcies a la confiança de l'alcalde, ho vam introduir al programa electoral i mira, la pandèmia té moltes coses complicades, difícils de gestionar, però gràcies també a que vam dissenyar el programa Reactivem, en el qual van participar moltes entitats locals, tots els partits del govern i de l'oposició, i tots plegats vam concloure que aquest instrument de la moneda social era un instrument a potenciar. Per tant, no volem que aquesta moneda sigui una moneda d'uns o d'uns altres. Volem que sigui un projecte de ciutat, volem que sigui un projecte per tots i totes els vendrellencs, persones, individus i empreses, perquè l'objectiu de la moneda és afavorir l'economia local. Per tant, aquest és l'origen de la idea. Vull donar gràcies a tothom que ha participat també en el programa del Reactivem, perquè entre tots hem dissenyat o hem pensat que aquest pot ser un bon instrument per posar a l'abast dels ciutadans i ciutadanes del Vendrell i de les empreses del Vendrell. Per tant, hi ha una primera part de l'instrument de la moneda social com a instrument al servei de l'economia real, al servei de l'economia de proximitat, que és el consens. Jo crec que aquest el tenim. Després l'Alquís ens parlarà amb molt més coneixement de les fases que ens hauríem de marcar per dissenyar i per implementar aquest model. Però jo crec que la primera part, que és el consens de la societat, és una cosa que estem avançant i que tenim plasmat dins d'aquest document del Reactivem. Per tant, jo tampoc vull allargar-me massa més perquè
Lluís, esperem tots i totes una mica a la presentació del Lluís, que ens tregui alguns dubtes que ens pot plantejar l'economia social, que ens pot plantejar la moneda social com a instrument al servei de les societats locals. I, per tant, només reiterar aquest agraïment a tothom, a la gent que està participant, amb la gent de COPCAM, a la Maria i la Mercè, per ajudar-nos i assessorar-nos en la implementació d'un marc, d'un pla d'economia social, i també a Lluís Muns com a consultor, a més expert en la implantació d'algunes de les monedes socials o de les monedes locals complementàries que hi ha a Catalunya. Per exemple, el REC a Barcelona o, per exemple, la grama a Santa Coloma de Gramenet, que tothom amb qui hem parlat ens diu que és la moneda, diguem, amb més potencial. Per tant, com que volem un model, un instrument, una moneda social que sigui perdurable en el temps, que no sigui fruit de la divagació momentània d'un polític o d'uns polítics, sinó que volem que sigui un instrument de tots i al servei de tots, doncs volem també comptar amb els millors. I per això també vam comentar que possiblement Lluís Muns sigui la persona més qualificada per participar en aquesta jornada. Per tant, gràcies a tots i a totes i endavant. Bé, moltes gràcies per això del millor, però Baltasar, això deixem-ho en dubte. En qualsevol cas, ho valoreu després o si tirem endavant i podem encertar amb les coses. Jo sí que també, seguint la línia que l'alcalde i tu mateix, Baltasar, us heu començat a agrair la possibilitat que em doneu d'explicar una cosa, un projecte interessant, des del meu punt de vista, innovador i que té molt de potencial. Tal com acabes de comentar, i que intentaré estar a l'alçada i explicar tot el que sé. També, si hi ha hagut algunes errades, que hi ha hagut algunes, després de 8 anys de les errades també se n'aprèn, i posar-les damunt la taula, tal com has dit, és interessant poder tirar endavant, però també és interessant veure enrere el que has après aquests 8 anys. Llavors, el fet que vagis una mica més endarrerit no sempre és negatiu, ben al contrari, moltes vegades pot ser molt positiu perquè et permet aprendre dels passos que han fet els d'abans. Lluís, perdona un moment, que ens hem saltat el Salva, que li tocava al Salva fer una intervenció. Si et sembla, abans no passa res. És només per donar peu que el Salva ens faltava que digués algunes paraules. Endavant, Salva. Perdoneu, perquè no et volia tallar. No se't sent, Salva. Tens desactivat el micro, Salva. Sí, t'has d'activar el micro. Hola. Sí? Bona tarda. Dic que potser no és que el Lluís hagi corregut massa, sinó que jo he corregut poc en començar a parlar. Des del comerç del Vendrell poc hem de dir, vull dir, des del primer moment que vaig anar a parlar amb Baltasar i em va explicar que ho portaven dintre del seu programa electoral, que és un fet que desconeixia. Com a ciutadà no em llegeixo els programes electorals, peco d'això, i llavors això ens va ser fàcil també a l'hora d'anar casualment amb la mateixa proposta que portaven ells en el seu programa. Pensem que és algú realment interessant. Des d'un primer moment reitero també el que ha dit el Balta, que pensem des del comerç del Vendrell que ha de ser algo que no sigui com una fita d'un partit en concret, sinó que heu d'aconseguir que sigui acceptat i recolzat per tothom, pels que governen ara i pels que no governen, perquè després, si quan tornin a haver urnes tornem a tindre un canvi de govern, doncs no ens trobem amb que es quedi amb un projecte que vau encetar vosaltres i que se'ns mor aquí. De la mateixa manera,
sí que també hem de fer la nostra tasca, que és la de saber fer veure en els comerciants, en els empresaris, en els associats o no associats, de la importància que hi ha de ficar-se dintre d'aquest projecte, de creure-hi en ell, perquè doncs, estem plenament segurs de que és un gran impulsor del consum intern. I desitjant que sigui una realitat. Tenim molta feina per davant, tal com vam parlar amb Lluís en aquesta primera trobada que vam tindre, però penso que és una que pot ser factible, viable i positiu, sobretot positiu. I poc més, agrair-vos que ens hagueu convidat. Moltes gràcies, Salva. Dir-vos que el Rubén ens acompanyarà a la part final de la jornada, després de la intervenció del Lluís. Ara sí, Lluís, ara sí. Et deixem tots els micros i càmeres. Molt bé, moltes gràcies. Disculpa, Salva, perquè m'he avançat. Estava previst d'una altra manera, no me n'he donat compte, disculpa. En qualsevol cas, també estava donant l'agraïment pel privilegi i per l'oportunitat que em doneu d'explicar el poc o molt que pugui saber. Gràcies a tot l'equip de govern que està aquí present. Ja vam tenir una reunió ja fa temps, a l'estiu de l'any passat. Gràcies també a en Salva, que va ser el primer que ens va contactar. I bé, jo penso que hem anat seguint treballant així molt esporàdicament, si tu vols, i avui es materialitza una idea que ja vam parlar, com dic, a l'estiu de l'any passat. També gràcies a la feina que ha fet la Mercè i la Maria, que hem estat preparant la sessió d'avui i finalment la podrem portar a terme. A veure si ens en sortim tecnològicament. Començo primer per agrair també la presència de tots els assistents. En aquests moments veig que n'hi ha 38 connectats, òbviament, i després a la part final, totes les preguntes que vostès tinguin, endavant. Si les sé respondre, les respondré. En qualsevol cas, m'agradaria que fos un espai també de co-creació i també m'agradaria aprendre també de vostès i de les seves preguntes segur que seran interessants. Aleshores, per situar una mica des d'on els hi parlo, comentar-los que professionalment treballo en una petita consultoria que ens dediquem a aquests temes, precisament a aquests temes, però la nostra procedència, el nostre background, la nostra experiència ve de treballar dins de l'administració pública. En el meu cas concret, com a gerent d'un ajuntament i també com a gerent d'una empresa pública durant més de 10 anys. Aleshores, poc o molt, alguna de l'administració pública se'n deu haver quedat perquè encara estic treballant amb l'administració pública. De fet, aquest tipus de projectes de moneda social, si no hi ha la moneda pública, si no hi ha una administració pública implicada, doncs nosaltres no hi participem, perquè pensem que l'administració pública té molt a dir i té molt a fer en aquest àmbit. Per tant, des del coneixement intern per haver-hi treballat i des de l'experiència des de fora per haver treballat, actualment encara treballant i desenvolupant la moneda de Santa Coloma de Gramenet com a responsables de l'oficina tècnica del seu ajuntament i altres monedes, també a nivell internacional, és des d'on els hi parlo avui. Llavors, com deia abans, ja són 8 anys treballant amb aquests temes i de les primeres experiències que van sortir com a moneda així de les que avui en parlarem, no fa més de 10 anys que això s'ha posat en solfa i és com a conseqüència de la força que han tingut algun software, algunes aplicacions i algunes eines tecnològiques que han permès que de forma molt transparent, molt oberta i molt clara les administracions públiques ho veiessin amb uns altres ulls. Llavors, i ara, si us sembla, compartiré la pantalla. A veure si me'n surto. Espero que sí. Vam provar-ho. Sí, de moment es veu, Sí? Sí. Molt bé. Aleshores, com dic, l'interessant serà que després puguem tenir un espai de debat, un espai de conversa, un espai on es puguin resoldre dubtes. És on ens enriquirem una mica més tots plegats. I el que intentaré fer ara és, amb 4 grans conceptes,
situar-los, llançar algunes idees i després que puguem parlar sobre aquestes idees que els hi pugui llançar. Són 4 grans àmbits o 4 àrees d'explicació que són els que veuen aquí en pantalla. El primer, què són els diners? Quan situo aquest àmbit ho faig perquè tots els 30 i escaig que estem connectats hauríem de partir de la mateixa base. Baltasar ha explicat què són els diners des d'un punt de vista tècnic, tecnicista, i jo aquí em situaré una mica més en conceptes. Parlaré més de feeling, de sensacions. Vaig per un altre cantó, ara en parlarem. Aquí farem una petita dinàmica, perquè l'hora que és també és l'hora més fantàstica per fer una xerrada, és a dir, espero que mantenir el nivell perquè no s'adormi ningú. D'aquí la tassa de cafè de l'inici i si algú el té, fantàstic. El segon espai que treballarem o que intentaré explicar, llançar algunes idees serà si estem d'acord al punt de partida, sabem que els diners se'ns escapen de les mans, se'ns fonen, se'ns en van i en una administració pública, en un territori, en una comunitat, se solen anar. Bé, com s'escapen, a on s'escapen, cada quan s'escapen, etc. Això és un concepte que també intentaré desenvolupar. També hi haurà un petit vídeo aquí, molt curtet, per situar-los. La tercera fase, la tercera àrea, el tercer escenari que els vull proposar una sèrie d'idees és el que, esclar, si sabem d'on partim, què són els diners, si reconeixem que s'escapen i més o menys podem saber a on van, escolta, què podem fer perquè no segueixi passant això, no? I és on posarem la incidència aquí, sí, sobre la moneda social. I finalment, com ho podem fer? Quines són les línies de futur que es poden proposar? Quina és la metodologia que sabem que funciona i cap a on podem anar per portar això a terme de forma sostenible, és a dir, que no sigui un foc d'encenalls. Per tant, anem a la primera àrea, que són els diners. Intentarem partir tots del mateix punt de vista, del mateix origen. I ara els demanaria que si estan a davant de l'ordinador, que els demanaria que escriguin en el teclat, ordinador, tauleta, el que tinguin a mà, però que obrin el xat, perquè els demanaré que posin en el xat una paraula. La cosa és la següent. Jo els mostraré durant uns 3 segons una imatge. I durant aquests 3 segons, vostès el que han de fer és en el xat escriure el primer que els vingui al cap. Aquesta imatge, què veuen? Què els inspira? Què els sembla que és? I després en parlem, d'acord? És a dir, escriure en el xat el primer que els vingui al cap, durant 3 segons veuran una imatge i la trauré. Per fer-ho, comptaré enrere. 3, 2, 1, posaré l'imatge, aquests 3 segons, tornaré a comptar 3, 2, 1 i trauré l'imatge. I després continuem. Per tant, 3, 2, 1. Tres, dos, 1. I treu l'imatge. Si han escrit en el xat, i ara intentaré localitzar el xat aquí en la pantalla meva. N'han escrit què, Lluís? Cash, bitllets, compra, diners, bitllets de banc, calarons... Sí. Doncs, si s'hi fixen, jo ara estic veient el xat, el que vostès han escrit, el que han escrit al xat i el que veuen a pantalla poc difereix. Poden haver-hi matisos, però tots podrem consensuar que estem parlant d'una cosa que tots tenim al cap. Com veiem aquesta imatge, veiem també, ho veiem associat a la paraula diners, bitllets, moneda, compra, números, etc. Tots ho associem en aquestes paraules. Aquesta imatge l'hem associat aquí. I això no ens havíem dit res. Cap de nosaltres ens havíem vist. No ho havíem fet, aquest exercici, en principi. I el fet és que totes les respostes són correctes. Ara bé,
Aquesta és una forma de veure els diners. Això us he comentat que aniríem cap a un cantó més conceptual. Però hi ha altres formes de veure els diners. I quan canvies la teva forma de veure les coses que veus canvien. Per què? Perquè per alguna gent això que hem vist, aquesta imatge, és un plat de sopa. És poder menjar al vespre. És poder escalfar-se. És poder accedir a la universitat. És poder tenir sostre per dormir. Hi ha moltes persones que en comptes de veure diners veuen l'objectiu, veuen el final, veuen el que poden assolir, el que poden aconseguir. És un primer concepte. Depèn com mires el que mires, ho pots visualitzar des de diferents perspectives i segons com ho mires, la interpretació pot canviar. És un primer concepte que molt probablement penso que hi podem estar d'acord. Però hi ha més conceptes, només en posaré dos. Aquest seria un primer i aquest és un segon. Hi ha una dita, una reflexió en química que diu que quan poses dos elements diferents en contacte es transformen, passen coses. El diner té aquesta capacitat també. Quan es fa una transacció monetària a l'economia real, em refereixo al Vendrell, no a l'economia especulativa, a la borsa i no per aquí, sinó al real, al dia a dia, al comprar el pa, al anar a prendre un cafè, etc. Sempre hi ha dues persones, intervenen dues persones, el que cobra i el que paga. I és igual que es faci amb mòbil, que es faci amb targeta, que es faci amb un xec, que es faci amb un bitllet físic, que es faci com es faci. Sempre hi ha dues persones. L'instrument no fa la cosa. Aquestes dues persones, igual que en química, com que són de procedències diferents, poden ser d'edats diferents, poden ser de colors de pell diferents, idioma diferent, religió diferent, poden viure a llocs diferents de la ciutat, barris no necessàriament de la mateixa família. La transacció la poden fer en un comerç, en un mercat, és a dir, el diner té la capacitat d'ajuntar idees, d'ajuntar persones, òbviament, i fer que passin coses. Quines coses passen amb una transacció? Si hi ha dues persones, com a mínim hi ha la possibilitat d'iniciar una conversa amb dues històries diferents. I si anem sumant el nombre de transaccions que es fan en el dia a dia de l'economia real, en aquest cas del Vendrell, podem pensar que depèn com utilitzem aquest instrument que li diem diner, podem pensar, o és una proposta, en construir un relat comunitari comú a partir del que dissenyem a partir de l'instrument que li diem diner. És a dir, aquestes converses, aquestes històries, ja formen part d'una identitat local, perquè les persones es troben, conformen, fan comunitat. Són aquests dos conceptes arrel del que hem dit, arrel de la imatge hem extret aquests dos conceptes. Per tant, per resumir aquest primer apartat, els diners no són una finalitat en si mateixa, són un instrument per assolir alguna cosa. I si són un instrument per assolir alguna cosa, i si en cada transacció, en cada moment que es fa servir aquest instrument, passen coses, doncs per què no definir un objectiu en el qual puguem ajuntar aquests dos conceptes? Utilitzar el diner com a un instrument per assolir objectius i alhora fer que passin coses, per crear aquest sentiment de comunitat, per crear aquestes històries, aquest relat comunitari. Per què no? És a dir, qui ens ho impedeix? Aquest és el primer concepte, aquest seria el punt de partida. El diner és un instrument i fa que passin coses. Sí? Aleshores, el segon àmbit que els hi volia comentar, incidint també amb el tema identitari, és que veiessin un vídeo que dura 1 minut i 23 segons. És un vídeo molt curt. És un vídeo que es parla en francès, però no es preocupin, està traduït, està subtitulat, més ben dit,
i traduït, sí, òbviament, a l'anglès. Però tampoc es preocupin, perquè és tan curt i és tan visual que de seguida podran captar quina és l'essència d'aquest missatge que els vull traslladar. Quan haguem vist el vídeo, si algú no l'ha entès, l'acabaré d'explicar, però no hi ha cap problema. Estic convençut que els sabran captar l'essència del missatge que després comentarem. Per tant, vaig a connectar el vídeo. Val. Lionel, on les deux, on s'installe? Je trouve vraiment que c'est une ville surprenante, audacieuse. J'ai l'impression qu'on respire ici. C'est possible, je sais pas. Ouais, tu peux m'amener l'addition, s'il te plaît? Merci. Ah non, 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 c'est pour moi, c'est pour moi. C'est chez moi, je te. Merci. Oh, merci. Tu fais quoi? C'est pour moi? Là? Va. Tornem a la pantalla anterior. Si en el xat algú hi vol escriure alguna cosa del que li hagi inspirat el vídeo, doncs 10 segons i continuem. Molt bé. El final que ens comenteu és el final tot sense diners, sorpresa, novedós, una altra manera de fer és possible. Sí, però i està bé, i és així, intercanvi. Evidentment, totes les respostes, igual que la imatge d'abans, totes són correctes, tothom té raó, és que és així, és que en realitat és així. El que passa que ens costa entrar-hi en aquests conceptes, oi? Però hi ha més a darrere d'aquesta imatge, d'aquest vídeo. Hi ha una petita història, molt curta, però que em sembla que és molt significativa. Aquest vídeo es va fer per la moneda de Nantes, com a promoció de la moneda de la ciutat francesa de Nantes. I per què es va fer el vídeo amb galetes, i aquestes galetes precisament? Doncs la història que hi ha al darrere és que l'any 1850, al començament de la Revolució Industrial, una parella jove va decidir muntar un negoci, una pastisseria, en aquesta ciutat. I va, amb uns ingredients que van trobar en aquell moment, van començar a fer uns pastissets que van tenir una certa fama en aquesta pastisseria. Van ser molt reconeguts. 36 anys després, el fill d'aquesta parella, inspirant-se en les estovalles d'una taula rectangular de casa de la seva àvia, va pensar, carai, si agafo els ingredients dels pares i en comptes dels pastissets li dono forma de galeta, a veure què pot passar. Doncs bé, sigui per la fama dels pastissets del seu pare, sigui per la forma que li va donar, sigui pel carisma a l'hora de vendre, sigui pel que sigui, resulta que aquelles galetes que van començar a fer-se al segle XIX, avui en dia és una multinacional reconeguda mundialment que exporta aquestes galetes arreu. És el mateix fabricant que les galetes, és a dir, l'empresa és l'empresa Lu, és l'empresa que fa les galetes del Petit Príncep,
aquelles de xocolata, totes les hem vist, són uns paquets allargassats. Sigui com sigui, també la història diu que el disseny s'ha inspirat en les 4 cantonades, que són les 4 estacions, que els 52 dents són les 52 setmanes de l'any, que els 12 foradets del mig són al migdia, tot un dia, i que cada caixa té 24 galetes perquè són 2 anys de galetes. Més o menys va així. Però hi ha més a darrere d'aquí. El que hi ha darrere d'aquí és que si tu vas a Nantes i vas a qualsevol restaurant, a qualsevol hotel, al matí quan et despertes a l'esmorzar hi trobaràs galetes, aquestes galetes de Nantes, a qualsevol restaurant, a qualsevol hotel que tu et puguis allotjar. I no és poca cosa, perquè resulta que la gent de Nantes s'estimen aquestes galetes, s'estimen la fàbrica Lu. Per què? Perquè fa 150 anys que està implementada en aquesta ciutat. I qualsevol persona de Nantes coneix o té un familiar, o té un amic, o ell mateix o ella mateixa, ha treballat a l'empresa Lu, que ha sigut un puntal en aquesta ciutat. I a la comarca, a la zona de Nantes, qualsevol persona que diu Nantes se li ve al cap la imatge de la galeta Lu. De la mateixa manera que la imatge que ens venia a nosaltres, quan veiem el bitllet, era diners, doncs a qualsevol ciutadà d'aquell entorn que hagi viscut en aquell, o que visqui en aquell entorn, quan diu Nantes és com dir galeta. Veure una galeta és veure Nantes. Com pot ser veure París, o sigui, dir París i veure la Torre Eiffel com a imatge. Com la Sagrada Família de Barcelona o la Fira de l'Avet, Espinelves, etc. D'acord? És a dir, la relació que té aquest instrument, en aquest cas posat així metafòricament damunt la taula, que serveix per fer una transacció econòmica, també és un símbol d'identitat molt potent. De fet, a finals d'aquest any farà 20 anys que nosaltres vam adoptar l'euro. Abans de l'euro, tothom coneixia determinats països o associava determinats països a una moneda en concret, la pesseta a Espanya, el marc a Alemanya, el franc a França, el florí a Holanda. Deies Holanda, pensaves florí. Deies pesseta, pensaves a Espanya. Sí? Per tant, el tema identitari també és molt potent. La imatge que té, o sigui, el vídeo que et ve a dir, o ve a demostrar, o ve a... intento posar damunt la taula, incidint amb els dos conceptes que he dit abans, que el diner té moltes més utilitats. Conceptualment té moltes més utilitats, més emocionals, més sensorials, més de concepte. Fins aquí, diguéssim, la primera part, el punt de partida del que els intentaré transmetre a continuació. La segona part, que és aquella que dèiem, sabem quants diners se'ns en van, o sigui, quan se'ns escapen els diners, sabem que se'ns escapen, però sabem quants se'ns en van cada any del Vendrell? És a dir, us imagineu aquest peix aquí sabent que té una fuita d'aigua? Bueno, sí, al final de l'any em tornaran a posar aigua, però que tinc una fuita. Hosti, si fem alguna cosa perquè no hi hagi aquestes fuites, però per fer alguna cosa hem de saber on se'ns en van aquests diners. I podem saber on se'ns en van aquests diners des de la posició de l'administració pública? Doncs és a dir que sí. No diré que sigui una cosa molt complexa, però tampoc diré que sigui fàcil. És entretinguda, això sí, és entretinguda. Perquè les administracions públiques tenen un tresor, tenen un element importantíssim per determinar a on van els diners, cap a on van, amb quines quantitats i tota una sèrie d'aspectes relacionats amb la fuita de diners que un podria pensar, ostres, si sabem tot això, podríem pensar en oportunitats que ens puguin oferir aquestes fuites de diners? Com podem optimitzar l'impacte dels recursos municipals si sabem, si tenim aquest tresor que comento?
I, finalment, podem continuar fent el mateix que hem estat fent fins ara i alhora continuar esperant que es produeixi un canvi si sabem que se'ns en van i sabem on se'ns en van? I quin és el tresor? El tresor són, per exemple, a l'hora de concedir les subvencions, per introduir l'exemple que continuarem amb posterioritat, si sabem que per justificar les subvencions que es concedeixen a una entitat, a una associació, a un beneficiari X, sigui receptor d'ajudes de benestar social per temes d'exclusió social, sigui per nous emprenedors, sigui perquè s'han donat ajudes a restauració, a empreses, etc. Els justificants, que són factures, que són rebuts, aquests justificants, aquestes factures, porten la informació que necessitem saber per descobrir on se'ns en van aquests diners. És a dir, la factura et diu el codi postal del poble on s'ha gastat, o el lloc on s'ha gastat, l'import que s'ha gastat, en quin producte s'ha gastat, a on s'ha gastat, cada quan, en quina data es va gastar, etc. Si som capaços d'agafar totes aquestes factures, tots aquests rebuts, i fer una analítica, un anàlisi ben fet, rigorós, seriós, de què ha passat amb els diners que s'han justificat de les activitats que han fet tots els beneficiaris de subvencions, i això ho fem 2 o 3 anys enrere, tenim una informació valuosíssima per saber si podem implementar una moneda social o no podem implementar i quins paràmetres pot tenir aquesta moneda perquè funcioni de forma sòlida i seriosa. Llavors el peixet dirà, home, com a mínim estem fent alguna cosa. Per tant, les subvencions són una línia d'intervenció que nosaltres ja hem determinat per les experiències que tenim, que és superpotent si es fan les coses bé i si es determina quines possibilitats ens donen aquestes fuites de diners. Vist com una oportunitat, hem de detectar-les i això ens permetrà pensar de forma diferent amb aquesta tipologia de diners que les administracions públiques gestionen. I això passa cada any. Imagini's un pressupost municipal. El pressupost municipal d'un ajuntament té garantits els ingressos. Els ingressos procedeixen de, com vostès saben, ja sigui dels impostos, ja sigui de les taxes d'aportacions de l'Estat, etc., però no ens interessa tant la part d'ingressos, que sempre hi és, sinó la part de despesa que en fan. Aleshores, la part de despesa, la de capítol 4, precisament, no la d'inversions, la de capítol 4, que és subvencions, doncs és la que ens permet pensar en com pot començar a funcionar una moneda social i ara en parlarem. És a dir, aquí l'idea és determinar si podem fer una cosa diferent de la que hem estat fent fins ara, si sabem a on se'ns en van els diners. I mirin, com que ja he introduït el tema de les subvencions, és que el catàleg de subvencions que pot donar un ajuntament que té en el seu capítol 4 és bastant extens. Òbviament, està sotmès a una llei de subvencions, òbviament està sotmès a una normativa, una regulació, però ningú se li escapa que podem donar les subvencions ordinàries, per exemple, el cercle blau, les ordinàries són aquestes que cada any es donen a entitats culturals, socials, veïnals, a les festes del barri, a clubs esportius, etc. Aquestes subvencions que es donen, que es concedeixen a totes aquelles entitats que presenten un projecte o que presenten la seva sol·licitud, per què no es podria donar en part amb moneda social del Vendrell i en part amb euro? Com també les subvencions específiques, cercle groc, a les decisions polítiques que es puguin adoptar en cada moment. En aquest cas, amb el tema del Covid, s'han tingut que adoptar en determinades administracions ajudes de restauració, ajudes al comerç, ajudes a l'activitat, etc. Però també, cercle vermell, les que ja s'adonen, i també, malauradament, pel tema de la pandèmia, les ajudes a persones i famílies en risc d'exclusió social, el menjador escolar, el tema d'alimentació, no podem deixar ningú enrere, no? Salut, cures, lloguer, etc. Són una altra tipologia de subvencions. I finalment, en el cercle verd, una altra tipologia de subvencions
no tan populars o no tan popularitzades, per dir-ho d'alguna manera, però cada vegada sí que se'n concedeixen més, que són aquestes associades a comportaments cívics, no? Estalvi energètic, afavorir el reciclatge, aquest tipus de coses més relacionades amb el medi ambient. Però podríem ampliar, com dic, el ventall de possibilitats que té el fet que una administració pública del pressupost municipal, sense posar-hi més diners, sinó amb els mateixos diners que ja posa per les subvencions ordinàries, convertir una part d'elles en moneda social i l'altra continuar-la donant en euros. En aquest cas, el que podem fer, tal com s'ha comentat abans, hi ha hagut un consens per part de tots els partits polítics que conformen el consistori d'aquí del Vendrell i es va determinar, es va materialitzar amb l'aprovació del Pla Estratègic de Subvencions. Per tant, aquesta és la línia que, amb l'experiència que ja ara hi ha de monedes socials i la voluntat i l'encert, tinc que dir-ho així, l'encert de treballar-ho en aquesta línia, doncs es pot tirar endavant una moneda social aquí al Vendrell. Llavors, com funciona? És a dir, ja hem dit, torno enrere, ja hem dit quin és el concepte, ja sabem que estem parlant d'un instrument, que amb aquest instrument passen coses i que tenim un objectiu per assolir, que és preservar que la despesa pública impacti més i millor el Vendrell i no se'ns en vagi a fora. Llavors, com hi dèiem, 5 passos, molt ràpidament. Això seria àmbit d'ajuntament. Aquest és el pressupost municipal i del pressupost municipal podem determinar la concessió d'unes determinades subvencions a determinats col·lectius que puguin accedir-hi, oi? És el pas número 1. Estem situats en el pas número 1. Insisteixo que no hem posat més diners en el pressupost, sinó els mateixos diners que ja hi ha en el pressupost, decidim que una part les donarem en euros, que seria l'apartat B, com fins ara, com s'ha donat fins ara, amb la mateixa normativa, amb els mateixos protocols, amb la mateixa idea que s'ha donat fins ara, sabent que part d'aquests euros que es donaran s'aniran, es perdran, però ja els tenim controlats, ja sabem quins se'ns aniran, perquè ho hem estudiat prèviament, d'acord? I part, tornant a l'Ajuntament, part d'aquestes subvencions es podrien donar amb moneda social. La moneda social, el sistema de concedir els ajuts en moneda social és el següent. Partim de la base que l'Ajuntament sempre paga en euros. Sempre paga en euros. L'Ajuntament no paga amb moneda social o paga en euros. No, no. La moneda social és una conversió que es fa quan l'Ajuntament ha dipositat en un compte bloquejat i tancat titularitat seva de l'Ajuntament la quantitat equivalent a la moneda social que després farà circular. Sí? Torno. L'Ajuntament concedeix unes subvencions als beneficiaris i paga una part en euros i una part també en euros, però els bloqueja amb un compte titularitat del propi Ajuntament que no es pot tocar i la mateixa quantitat d'euros que hi ha en aquest compte bloquejat es converteixen per un procés informàtic amb la moneda social. I aquesta moneda social a on va? Doncs va en les entitats, en les empreses, en els beneficiaris de subvencions. I llavors els hi arriba la part d'euros que també, perdó, m'he avançat, la part d'euros que també han rebut de la subvenció original i la part de moneda social que han rebut de la subvenció original. I llavors són aquí, aquestes associacions, què poden fer? La part d'euros, evidentment, se la podran gastar al Vendrell o se la podran gastar on habitualment se la gasten, òbviament, hauran de presentar els justificants que permetran que després sigui vàlida la subvenció i tindran una part en moneda social. La part de moneda social serà moneda social, la tindran
des d'un punt de vista, serà un bitllet digital, sí? I el bloqueig que tenen en el compte, aquest compte, això, aquest candau, vol dir que els mateixos diners que els usuaris de moneda social tenen, la tenen garantida en el compte titularitat de l'Ajuntament. Llavors, aquest compte que garanteix aquests diners conté la mateixa quantitat de diners que després circula per la xarxa d'empreses, serveis, de productes i coneixements que es poden oferir aquí al Vendrell. Òbviament, la quantitat i la diversitat d'usuaris que conformin la xarxa és molt important. I no és el mateix donar una subvenció a persones en risc d'exclusió social aquí en l'origen que donar aquí en origen a empresaris. Si es concedeixen subvencions a persones en risc d'exclusió social, en famílies en risc d'exclusió social, la xarxa, la conformació de la xarxa és diferent que si es dona una subvenció per ajudar el sector de la restauració o el sector del comerç. Per què? Perquè les persones en risc d'exclusió social, òbviament, requeriran un tipus de producte o servei o coneixement diferent. Requeriran alimentació, higiene, requeriran menjar, farmàcies, etc. En canvi, si és un empresari, requerirà un altre tipus de productes, serveis o coneixements, oi? Poden anar des de les reformes, poden anar a un lampista, un fuster, un ferrer, un arquitecte, un advocat, mil i una coses, no? També la idea, en el 5è punt, és, abans d'anar al 5è punt, la conformació de la xarxa. Continuant amb el que els estava dient, la conformació de la xarxa és l'important, és lo destacable, és el que s'ha de tenir més cura a l'hora de conformar-la. Perquè es tracta d'una xarxa que admet l'ús de la moneda social a través del mòbil, a través de sistemes electrònics, mòbil, tauleta, ordinador, diguem-li com vagi millor, admet l'ús d'aquest instrument a través de sistemes electrònics i l'utilitza per comerciar entre ells. Primer, l'utilitza per rebre la part de subvencions que les entitats i els empresaris beneficiaris de subvencions han rebut, l'utilitza per cobrar aquesta xarxa, però també l'utilitza per fer-la circular entre els propis comerciants. És a dir, posem un exemple. Tothom té un ordinador que tingui una empresa. És molt rar algú que no tingui un ordinador. Per tant, tu pots pagar els serveis informàtics, pots pagar la compra del hardware, el software, dels serveis informàtics, però també dels consumibles. Tens una impressora, tens tinta, compres paper, el compres a la papereria, compres a l'empresa que et subministra la tinta, però també potser tens una pàgina web que tens un dissenyador, aquest dissenyador et fa un flyer i el flyer l'imprimeixes a la copisteria, les associacions, les entitats, els clubs, fan publicitat, fan comunicació dels seus actes, dels seus events, etc. Tu pots anar-te a prendre un cafè, tu pots comprar-te qualsevol cosa que tu puguis trobar fora, també segurament ho pots trobar aquí al Vendrell. No cal anar a Amazon, ho pots trobar aquí. Si tots acceptem l'ús d'aquesta moneda social del Vendrell, una moneda local, una moneda autòctona, una moneda identitària, la moneda del Vendrell, que procedeix de subvencions de recursos públics que volem que es quedin aquí en el municipi, si fem que circuli, augmentem el valor dels recursos públics que s'han injectat com a subvencions a les entitats i els beneficiaris de subvencions. I és una xarxa merescuda. Merescuda per què? Perquè qui mereix estar en aquesta xarxa és perquè la resta d'empresaris, la resta de membres d'aquesta xarxa li reconeix un valor en aquesta xarxa, perquè aporta alguna cosa. És una xarxa solidària. No s'hi val ara ja pagar una quota per Nadal, per netejar la consciència, mira, perquè he ajudat en el banc dels aliments i després me n'oblido durant un altre any fins que no torno a pagar la quota. No. És una xarxa solidària perquè requereix participació proactiva. Necessitem aquí que hi hagi militants, que hi hagi activistes de la moneda,
que la facin circular. És tan important la quantitat de diners que s'injectin aquí perquè circulin, com les vegades que circulin aquests diners. És una xarxa participada perquè està... És a dir, les regles que faran que funcioni aquesta xarxa seran treballades de forma conjunta, s'hauran d'aprovar en ple, amb terminis d'exposició pública, on s'hi podran presentar les al·legacions i on es podrà co-construir amb els mateixos membres de la xarxa. Ha de ser així. I és segura perquè el compte titularitat de l'Ajuntament no pot, és a dir, l'Ajuntament no pot treure cap euro d'aquí perquè hi ha un contracte entre l'usuari, el membre, l'empresari i el propi Ajuntament que fa que si un empresari demana un canvi, surti la mateixa quantitat de diners d'aquest compte titularitat de l'Ajuntament bloquejat, és el que garanteix, és a dir, el compte titularitat de l'Ajuntament garanteix la moneda social. Per tant, per això diem que és segura. I tecnològicament avançat, i això que pot ser una paraula, una frase una mica així molt èpica, té moltes implicacions, perquè això és el que garanteix la seguretat, si ja n'hi havia, encara més de respecte a tercers. Permet rendir comptes, és a dir, ara ja no haurem d'estudiar factura per factura, rebut per rebut, a on es gasten els diners, a on se'n van els diners, sinó que tecnològicament ja quedarà registrat a on van, amb què van, quan es gasten, amb quin import i en quins productes es gasten. I això servirà fins i tot per minimitzar l'impacte dins de l'Ajuntament a l'hora de gestionar les justificacions. També ajuda a l'administració, que l'administració pública sigui més àgil. I el rendiment de comptes, òbviament, públic. Això en quant a construcció de xarxa. Després, al final, òbviament, m'imagino que hi haurà moltes preguntes, podem parlar-ne. I continuem amb el 5è pas. Fem un resum. Ajuntament genera, amb la mateixa quantitat de diners que té ara actualment a les partides pressupostàries vinculades a subvencions, a les mateixes partides, les mateixes quantitats, en dona part, cedeix part a moneda social i part amb euros, que van a parar als receptors de subvencions, que alhora ho fan circular a través de la xarxa, s'ho gasten aquí a través de la xarxa, i els mateixos usuaris de la xarxa també ho fan circular. I al final hi ha els usuaris particulars, que també tenen garantits els diners que converteixen en moneda social per poder participar aquí, en la xarxa. És a dir, com veuen, la ciutadania arriba al final, perquè la xarxa ha d'estar ben engraçada, ha d'estar en perfecte estat. Han d'haver-hi els militants que els comentava abans, han d'haver-hi els activistes que s'ho creguin. Si això es aconsegueix, la ciutadania entra molt fàcilment. Aquest és l'esquema molt simplificat, si vostès volen, de com funciona una moneda impulsada per una administració pública de forma seriosa i també, tinc que dir, exitosa pels exemples en els quals he tingut la sort d'estar-hi treballant encara. Tenim la sort o tinc la sort d'estar-hi treballant. Aquest és l'esquema clàssic. Òbviament hi ha molts matisos que podem comentar al final de la xerrada. Fins aquí com funciona l'esquema clàssic. Lluís, una coseta que també per anar incentivant que la gent faci preguntes, això, només recordar que a l'espai aquest preguntes i respostes, i també per deixar-te descansar una mica, Lluís, que estàs aquí sol davant la pantalla, doncs això, que si durant l'exposició de Lluís ja us van sorgint preguntes a fer-li, que podeu aprofitar i ja fer-les, d'acord? Així serà segurament, doncs no ens quedarà tot pel final i podrem també anar-les recollint i anar gestionant això. Tot i així, sabeu que a la part final hi ha un espai exclusivament dedicat a això, a fer preguntes a les persones que han intervingut i que també hi haurà una part al final de tot on també podreu fer intervencions.
Però bueno, que si voleu anar ja acumulant preguntes aquí en aquest espai, doncs ja us animem a fer-ho. Merci. Gràcies, Maria. Bé, hem fet tres dels 4 àmbits que els havia proposat a l'inici, per fer un resum molt ràpidament. I han determinat que els diners és un instrument, que amb aquest instrument podem fer que passin coses i que si definim un objectiu, doncs res ens impedeix tirar endavant des d'aquest punt de vista. Hem vist el tema identitari, pot ser molt potent. Se'ns pot relacionar la moneda del Vendrell com un tema molt potent. Estic pensant ara mateix, per exemple, en temes de turisme. I després, el model de treball és a partir de la mateixa quantitat que es posa actualment en el pressupost, doncs es pot determinar, a partir dels estudis que hem de treballar i a partir de les regles que hem de determinar, el model de funcionament i el model de diversificació de la xarxa que necessitem perquè funcioni. I al final entra la ciutadania. D'acord? Llavors, molt bé, si estem d'acord amb aquest esquema, què podem fer ara o com l'hem de posar, com el podríem posar en marxa? Com començaríem això? Pensant sempre, ho ha comentat el regidor i ho ha comentat l'alcalde, que es vol fer una cosa seriosa, que es vol fer una cosa robusta, que tingui futur. Aquí darrere hi ha tots els partits polítics que s'han posat d'acord i han considerat que aquesta és una bona eina, però s'ha de fer bé, s'ha de fer amb seny i s'ha de fer de forma seriosa i coparticipada també, si em permeten. Doncs els proposo l'esquema següent, que és el que fem servir quan treballem projectes de futur. L'esquema és molt simple. Hi ha una primera fase de planificació, una segona d'implementació i una de consolidació. La de planificació, que és la que estem ara, que és la que ja hem començat o ja vam començar l'any passat, quan ens vam veure amb en Salva i amb en Baltasar i amb l'equip de govern que va assistir a una reunió que vam fer. Ja ha començat l'etapa de planificació. Ara bé, de l'etapa de planificació, l'A i la B són les dues primeres fases en les quals s'hi ha d'intervenir. On van els diners? Allò que els comentava. Si tenim les factures i tenim els rebuts, hem de fer l'analítica de què ha passat amb els diners els últims 2-3 anys, per posar una data temporal, i a partir d'aquí sabrem on van, quan se'n van, quin import se'n va, quins productes, a quins pobles, a quines ciutats, a quin Amazon de torn se'ns en va. No és menor el tema de saber on se'n van i com tractar aquesta informació. I ha de ser molt rigorosa aquesta informació, perquè ens permetrà, són les bases que ens permetran després distribuir els diners millors a dins de la xarxa. I construir la xarxa, òbviament, construir la xarxa. Però això és un treball, és un treball tècnic de laboratori, si em permeten, de ratolí de biblioteca. Això és anar agafant factura per factura, és un procés entretingut, però que és possible, no hi ha cap problema. És un procés tècnic. El que és més complicat és la fase B, que avui l'estem portant a terme, en part, perquè aquesta és una fase molt artesanal, perquè aquí parlem amb persones, aquí toquem idees, aquí toquem punts de vista. Si a l'inici tots coincidíem amb l'imatge aquella, que eren diners, però hem vist que hi havia altres maneres de veure aquella imatge, doncs imaginin-se quan estiguem aquí ara parlant de com dissenyem les normes, com posem, qui participa, com... És a dir, la coconstrucció és una tasca pedagògica, una tasca artesanal que s'ha d'anar fent i no té una data de caducitat. S'ha d'anar treballant fins que es considera que està prou madur per poder passar a la segona fase o per ser honestos i dir, mira, és que aquí no serà impossible. Amb els actors amb els quals estem intervinguent, amb la realitat, amb el context amb el qual estem visquent, doncs no podrem posar aquí una moneda social perquè serà
serà un fracàs. Per tant, hem de treballar molt bé aquests dos aspectes, aquestes dues fases de l'àrea, o sigui, de la fase de planificació, aquests dos àmbits, l'A i el B, són determinants per l'èxit o el fracàs del projecte. Llavors, si decidim que l'A i el B ja ho tenim prou madur, ja ho tenim molt clar, ja ho tenim molt treballat, aquí hi hauria tot el tema de tallers, de formacions, de trobades amb empresaris, de trobades amb el sector social, d'anar explicant, d'anar resolent dubtes, d'anar avançant. Aquí les complicitats que haurem de teixir també hi haurà tot el tema intern de l'Ajuntament, la cultura organitzacional del propi Ajuntament, com funciona, els propis tècnics, quines pors, quines dificultats hi veuen, com ho podem anar resolent, això? Aquí hi ha tot un treball intern que, insisteixo, que és artesanal i que s'ha d'anar fent. Aquest és més tècnic. Llavors, si tot funciona, si l'A i el B estem d'acord que ja ho tenim prou madur i considerem que es pot tirar endavant perquè hi ha prou base i la base és sòlida, llavors sí, podem entrar amb el tema d'una altra fase dins de la planificació, de dos àmbits, que són quina és la base jurídica, també és un tema tècnic, jurídicament ja hi ha una reglamentació, es tracta d'escollir quina és la que ens interessa més per poder posar un horitzó d'allà on volem anar i finalment quin sistema tecnològic, perquè si la A, la B i la C les tenim prou treballades i això és un treball a mig termini, doncs, òbviament, de la manera que van les noves tecnologies de pressa, de ràpides, doncs igual avui podem pensar en un sistema tecnològic, però d'aquí 6 mesos potser ha variat alguna cosa. Més val esperar el sistema tecnològic que estigui en el moment que tinguem l'altre resolt per treballar el tema tecnològic. I sistemes tecnològics n'hi ha de molt potents, molt robustos, molt ferms i no és un problema, diguéssim. Simplement també és qüestió d'escollir quina és l'eina que nosaltres volem, també d'acord amb l'aparell tècnic de l'Ajuntament, l'àrea informàtica de l'Ajuntament, que també s'adeqüi perquè tot té que anar, diguéssim, tot té que ser orgànic. Si la planificació som capaços de fer-la bé, aquests 4 àmbits, que és intern, encara la moneda no està al carrer, està intern, és a dir, encara estem al laboratori, llavors sí que podem pensar en la fase d'implementació. I això ja estem a més llarg termini. Fase d'implementació és la construcció de la xarxa. El que hem dit abans, diversificada, nombrosa, potent, implicada, activista, militant, merescuda, segura, etc. Aquí hi ha tot el tema de la normativa, aquí hi ha tot el tema de comunicació, hi ha tot el tema de les estratègies per captació d'usuaris, la dinamització de la xarxa, l'engranatge que funcioni, que tothom sàpiga com funciona l'aplicació, que generi la suficient confiança perquè comenci a rodar. I un cop tinguem la fase d'implementació ja engreixada, feta, consolidada, sí, ja aniríem a la, valgui la redundància, de consolidació, que és el mateix que ja funciona, però introduint-hi l'element ciutadania. Aquí veiem la xarxa d'empreses, comerços, serveis, productes, coneixements que donarien, és a dir, que interaccionarien entre ells, però també interaccionarien amb les subvencions, amb les ajudes en risc d'exclusió social, les festes de barri, la cultura, esports, etc. Aquí és exactament el mateix, però l'únic que introduïm és la ciutadania. Òbviament hi haurien fuites, però hi hauria molta part de garantia vinculada al dipòsit de titularitat de l'Ajuntament que garantiria la quantitat de moneda social que estaria circulant per aquí. I aquí exactament el mateix. Aquest és l'esquema del futur. Estem ara mateix aquí. Hem de fer això i un cop tinguem això, aquestes dues, l'A i la B, podem pensar, si tot està prou madur, en anar amb la C i la D. I després, amb això, ja ens podem atrevir a sortir al carrer. I sortir al carrer sí que no hi ha volta enrere. Si sortim al carrer, ja és a totes. Llavors, aprendrem, caurem, tornarem a aprendre,
La quantitat de vegades que caiem serà la quantitat de vegades que aprendrem coses noves per anar engreixant aquesta xarxa que funcioni per arribar a la ciutadania al final, que hi entri de forma natural. Finalment, aquí els deixo algunes referències. La metàfora és estem escrivint un llibre, en aquests moments comença a escriure un llibre, que de fet ja ha començat el llibre, des del consens polític que hi ha, des de les, en el meu cas, perquè ja van venir i vam poder compartir, vam tenir la sort de compartir amb l'equip de govern, com he dit abans, i amb l'en Salva, diferents visions de com podia ser això. Els deixo aquestes referències, algunes referències, n'hi ha moltíssimes, podríem posar moltíssimes. Si en qualsevol cas, si algú està més interessat en desenvolupar o tenir més coneixement, parlant amb la Mercè o parlant amb la Maria, ja m'ho faran arribar i els hi faríem arribar, no es preocupin. I, escolti'm, llums llargues, l'horitzó mai tremola, hem de tirar endavant. És un projecte a mig i llarg termini. No ens deixem enlluernar per municipis que ara comencen a repartir diners de forma com si fos un helicòpter. Està molt bé, que funciona molt bé, que per parar el cop va molt bé, però això és una altra visió, una altra manera de fer les coses. L'exemple el poden veure si entren a la web de la Grama Moneda, de Santa Coloma de Gramenet, que és el més potent, al meu entendre, dels projectes que hi ha en curs, i qualsevol dels altres, qualsevol dels altres. En qualsevol cas, també els agrairé que si tenen algun comentari respecte a la xerrada, ho posin en el xat i quedo a la seva disposició pel que necessitin, pel que tinguin a bé preguntar, i si sé la resposta, respondré. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluís. Mira, tenim 5 preguntes, de moment, que ens han passat aquí a través de preguntes i respostes. Si et sembla, les llegeixo i 4 van adreçades a tu, una al Salva, d'acord? Començo per la pregunta que ha fet l'Olga Rodríguez, que pregunta si creus, Lluís, que es podria implementar aquest model de moneda social en un àmbit comarcal i com es podrien vincular els ajuntaments per poder-ho tirar endavant. A veure, aquesta és una gran aspiració que hi ha i hi ha un corrent d'opinió que consideren que s'hauria d'anar cap aquí, que és l'embrió d'una moneda que anés més enllà fins i tot. Sota el meu punt de vista, si és difícil tirar-ho endavant en un ajuntament, no et dic res tirar-ho endavant a nivell comarcal. És possible, tecnològicament funciona. La tecnologia no ho impedeix. La normativa jurídica tampoc t'ho impediria, però la idiosincràsia de cada una de les realitats que hi ha, de cada un dels contextos municipals, fa que sigui molt difícil que es pugui combinar aquesta idea. Per exemple, el rec està en l'àrea de Besòs, només ens separa el riu i 3 ponts de Santa Coloma de Gramenet. Són els 2 projectes punters que hi ha a Catalunya amb moneda social. No estan interactuant, no interactuen, estan separades. I estan només separades pel riu Besòs. Jo, sota el meu punt de vista, encara és aviat. Això ha de madurar una mica bastant. Primer, les realitats municipals, la idiosincràsia de les galetes de Nantes, les galetes de cada municipi, encara s'han de treballar una mica. Després ja podrem pensar més gran abans. Ara mateix, ni a curt ni a mig termini, francament ho veig. Merci, Lluís. Després fa una pregunta a la Cristina Miró, que és tresorera del Cor Orfeó, i pregunta si, en el cas que es tirés endavant la moneda social, si a l'hora de contractar músics vendrellencs el pagament també hauria de funcionar amb la moneda social. Depèn del músic. Si el músic ho accepta, no hi ha cap inconvenient. Les associacions tenen diverses maneres d'utilitzar la moneda social per desenvolupar les seves activitats. Una és, evidentment, pagant a moneda social a qui li accepti. Això és obvi, no? Si hi ha una empresa, hi ha un comerç, hi ha
algun producte, un servei o un coneixement dins de la xarxa que poden adquirir en moneda social, doncs és obvi que aquesta és una sortida. Però hi ha altres sortides. Per exemple, la manera d'entrar a la ciutadania, ara tornaré a l'associacionisme, però la manera d'entrar a la ciutadania és fer intercanvis amb entitats, comerços o empreses que tenen excedent de moneda social i que poden canviar-la per euros perquè la ciutadania entri. Llavors, les associacions, els membres de junta, els responsables d'aquesta junta, ja són els primers que podrien fer aquests primers intercanvis, perquè si són de l'associació local, segurament són del Vendrell i compren perquè compren al mercat, compren el peix, compren l'alimentació, compren la carn, és a dir, ja fan consum ordinari. Aleshores, no són tants diners de subvenció en moneda social que no es puguin intercanviar. I a banda, sempre he dit durant tota la xerrada que només es paga una part en moneda social. Hi ha una altra part que es paga en euros. Per tant, els músics, en cas que no volguessin en moneda social i no hi hagués manera de fer un intercanvi, el que sí que es podria fer és això, pagar-ho amb els euros que també reben de subvenció. Altres avantatges que tenen les associacions, que no tenen que tenir un compte obert amb una entitat financera clàssica i això s'estalvien les comissions i els càrrecs que els hi puguin fer, que quan són quantitats petites els càrrecs poden ser molt importants, si no hi ha prou moviments. És a dir, la subvenció es paga directament en moneda social, íntegrament en moneda social i s'estalvien aquesta part de tenir un compte obert amb una entitat financera. Això ho estem fent a algun lloc, sí. Perfecte, Lluís, merci. Després, en Gerard Codina comenta que aquest sistema li sembla molt conservador i que no accelera gaire l'economia. Diu que si als bancs se'ls permet tenir unes reserves inferiors al 10%, per què un ajuntament ha de dipositar un 100%? No n'hi hauria de sobres amb un 50% i la garantia de canvi? Sí, és molt interessant aquesta pregunta. I l'imaginació al poder. Podem fer el que vulguem. Si li posem que tu t'has de gastar la moneda social en 3 mesos, conservador no en té gaire, perquè t'obliga a gastar-ho en 3 mesos. Si no, ho perds. O perds una quantitat, que és el sistema d'oxidació, que això no és una cosa que inventem ara, és una cosa que dels anys final dels anys 20 ja es va fer en un ajuntament. És a dir, l'oxidació del diner. El diner perd valor a mesura que va passant el temps, d'acord? I llavors sí que s'accelera la despesa, perquè tu et veus obligat a gastar-ho abans de 3 mesos. És un exemple. Per què un ajuntament ha de dipositar el 100%? És normativa. És a dir, ara mateix els habilitats nacionals el que volen és la garantia que si paguen el 100% en euros tenen que tenir el control del 100% dels euros. I per això parlo tant de la titularitat del compte bloquejat de l'Ajuntament. Si té el 100% del dipòsit en allà, tu pots fer el 100% de moneda social. És €1 una moneda social. No val 50% aquí i 50% com un xec, com una lletra de canvi que tu tornes. Això no ens ho permetran ara per ara. Ara per ara. Tot això de la moneda social, les monedes impulsades per l'administració pública, per això n'hi ha tan poques, perquè és molt recent tot plegat i es fan els passos molt a poc, d'acord? És un procés, és un camí. No dic que d'aquí 10 anys o 15 anys això no estigui i no es pugui fer, però ara per ara no podem pensar en fer gaires virgueries. Ja prou difícil és consolidar a dins d'un ajuntament la possibilitat de tirar endavant amb un instrument diferent que no sigui l'euro, la possibilitat d'impactar més i millor amb els recursos públics. Ara, a curt termini no és possible. Moltes gràcies, Lluís. Després, el Marc Robert pregunta si es podria fer el mateix que amb les subvencions en les nòmines de les treballadores municipals, o sigui, que una part es pagués en moneda social.
Bé, dins de les línies de despesa que té l'Ajuntament, capítol 1, que són sous i salaris, capítol 2, que seria despesa corrent del funcionament del dia a dia de l'Ajuntament, capítol 4, que són subvencions, podem treballar en qualsevol línia. Ara per ara no hi ha cap ajuntament que pagui directament en nòmina part en moneda social i part en moneda convencional, euro. Aquí hi ha aspectes fiscals que s'han de tenir en compte, hi ha aspectes de gestió operativa interna del propi Ajuntament, hi ha temes de l'Estatut del Treballador que no permet pagar més d'una quantitat determinada en espècie. Hi ha tantes implicacions que ara per ara el fet que s'hagi pogut tirar endavant a través de subvencions ja és prou sòlid i sostenible com per en un futur poder parlar que hi hagi part dels treballadors municipals, càrrecs de confiança, polítics, etc., que cobrin en moneda social. El que es fa és proposar que de forma voluntària el treballador que vulgui obtenir moneda social, doncs la faci a partir de la conversió, és a dir, un cop hagi cobrat la nòmina, llavors es pugui fer una conversió. No amb l'Ajuntament, encara no està treballat, això no hi ha cap ajuntament que ho faci, però sí que ell pugui anar a canviar com un ciutadà més amb una associació, com dèiem abans, amb una empresa, amb un mercat, etc. I tenir de forma voluntària, com un compromís ciutadà, com a valorització de la funció pública, dir, escolta, jo m'implico amb la ciutat, jo m'implico amb el teixit, m'implico amb el projecte i part del meu sou, un 10%, un 15%, mai més d'un 30%, és això que deia de l'Estatut dels Treballadors, sempre que sigui inferior al 30%, doncs ho canvio i llavors ho gasto a dins de la ciutat perquè m'implico en aquests àmbits. Ara per ara no està estructurat, ni està pensat, ni és una cosa fàcil, per les implicacions que he comentat, fiscals, comptables, operatives, etc. Moltes gràcies, Lluís. I el Marc Robert també li pregunta al Salva, en aquest cas, quina predisposició hi veus en els socis del CIT i en el teixit comercial en general per acceptar una moneda d'aquest tipus? Bé, s'escolta, suposo, no? La predisposició que hi ha, si agafem la pregunta com a tal, en quant al consum que ja tenim, no és una miqueta això que ens ensenyava abans el Lluís, del que se'ns escapa del consum o del que es queda allà dintre. Si fem la pregunta freda de dir, escolta, et dona igual cobrar moneda social en lloc que en euros, doncs en principi no ens agrada a cap comerciant tindre un altre mal de cap més, que pot ser aquest, amb una visió curta de mires, de tindre una moneda que després a veure on la gasto o com la canvio o quins mals de caps em porta. Ara bé, si el plantejament, que és amb el que hem de treballar, és el de preguntar al comerciant, escolta, tu estàs interessat en poder captar aquests diners que se'ns en van del Vendrell que es quedin en el teu comerç? Estic segur que la predisposició és absoluta, no? Al final és una manera més de vendre i és una manera més d'incrementar la nostra facturació. Aquí sí que va molt lligat també a això que dèiem de la implantació del tema tecnològic i de les normatives i tal, doncs que també ha de ser al final una eina que sigui fàcil de treballar per nosaltres i és una cosa que per això estem aquí des d'un bon principi, per intentar que no se'ns escapi per aquí i després el protocol sigui molt complicat. Però jo crec que sí, i crec en la moneda social i per això estem en aquesta taula. Moltes gràcies, Salva. Ens ha entrat una altra pregunta de l'Òscar que diu aquesta seria una moneda impulsada des de l'administració, de dalt cap a baix. No seria convenient incloure la població en la cocreació de la moneda de forma participativa i assembleària per apropar-la més i fer-la més identitària? Lluís, aquesta crec que va més per tu. Sí, és evident. És a dir, el fet que l'impulsi l'Ajuntament no deixa de ser
un instrument gestionat per persones que un bon dia van decidir dedicar-se a la col·lectivitat, a donar un servei, i són persones del poble i són de la ciutat i que participen, i tothom qui participi doncs segur que ajudarà a co-crear. L'instrument és l'Ajuntament, és a dir, que gestiona uns recursos. Gestiona uns recursos i el que vol és que tinguin el major impacte. Òbviament, però només és això, la construcció de les regles de funcionament que deia abans, potser oxidació sí, oxidació no. Per exemple, el nom de la moneda, un procés participatiu per decidir el nom de la moneda que sigui sentit, que sigui entès per tothom, que tothom s'hi pugui abocar des de l'àmbit escolar, des de l'àmbit associatiu, des de l'àmbit pal. Les regles del joc, esclar que hi té que sortir el teixit ciutadà. Per exemple, si decidim, per exemple, posar a les normes, ja dic que hi ha molts matisos, jo ara llenço uns quants per simplement, no dic que tinguin que ser aquests, però podrien ser. Per què no diem, doncs mira, de cada conversió que el comerciant faci, l'ideal és que el comerciant no faci conversions, però té la possibilitat de fer les conversions. No hi ha cap problema, pot fer-les quan vulgui, sempre que vulgui. En un procés administratiu, doncs cap problema. Ara bé, per què no diem, de la mateixa manera que hem dit que podíem posar l'oxidació, posem que per cada retirada de diners de moneda social que es vulgui convertir a euros, perquè es necessiten pel que sigui, doncs hi apliquem un 1%. I aquest 1%, per què no l'agafem i fem una bossa comuna de tots els que vagin demanant conversió, aquest 1%, que probablement no sigui molt per una conversió, però sumades puguin donar lloc a que la participació ciutadana decideixi un projecte social al qual es pugui abocar aquests diners. Per què no podem fer-ho, això? La ciutadania ha de participar, hauria de participar. De fet, hi participa, compte. Quan defineix les regles, el que he comentat abans, quan es defineixen les regles, ja sigui des d'un punt de vista molt administratiu, però hi ha un període d'exposició pública on la gent pot presentar les al·legacions que consideri pel que sigui. Aquesta seria una visió molt administrativista. Òbviament, si fem una participació ciutadana des de les escoles, des de la base, etc., la gent s'ho sentirà molt més seu. Hauria de participar. No s'hi pot participar, hi ha de participar. Moltes gràcies. Després tenim una altra pregunta del Carles Anson, de l'Ajuntament de Vilanova, que diu que en aquest horitzó a mig i llarg termini on puguin existir monedes locals d'àmbit comarcal, on situaríem la interacció entre monedes locals d'iniciativa municipal i monedes socials d'iniciativa ciutadana? Al final, el nom no fa la cosa. És en funció de quin model de governança definim nosaltres que volem que funcioni aquesta moneda. Si hi ha la implicació de l'administració pública, que injecta diners, que injecta recursos, que vol optimitzar, que l'objectiu és aquest d'optimitzar els recursos públics perquè tinguin un major impacte, un major i un millor impacte dins de l'economia local, els comerciants i els participants conformen un model de governança. Si surt de la base, si la idea surt de la base, és un altre model de governança. No diré que sigui impossible lligar-los, però és un altre model. S'hauria d'estudiar, en qualsevol cas, s'hauria de veure com poden vincular-se uns amb altres. El que sí és cert és que si l'administració ho impulsa, hi ha unes normatives a les quals està sotmesa la pròpia administració que no són senzilles no dic que no sigui impossible, però que s'han d'anar treballant per resoldre-les. I això ja ens marca una determinada forma de funcionar administrativa. Ara bé, la participació pot ser tan oberta com definim el model de governança. On s'enganxa una i l'altra? S'ha de treballar, s'ha d'estudiar. Perfecte, Lluís. Ens han entrat dues preguntes més.
Una és de la Mònica Rocabado, que diu: a efectes comptables es preveu formació per les entitats perceptores d'una part de la subvenció en moneda social? Efectes comptables. Efectes comptables, la comptabilització d'una moneda social és tan senzilla que no cal una formació específica. De fet, li diem moneda, però hauríem de dir que és un dipòsit, és a dir, com si tinguéssim els diners a Triodos Bank, a la Caixa d'Enginyers o CaixaBank, i tinguéssim un altre banc que es digués banc local. Comptabilitzaries exactament de la mateixa manera que com estàs comptabilitzant els diners en el banc que els tinguis. I si tens a 2 o 3 bancs, simplement és afegir un quart banc. No és una complicació per fer una formació com a tal. És a dir, amb un document que és una única pàgina, portat en el gestor us ho resol de seguida. Vull dir, un cop fet una vegada, fetes totes. No és un problema. I això també serveix per les empreses i pels comerços. La comptabilització d'una moneda social és molt simple. No té cap secret, en absolut cap secret. Moltes gràcies. I una altra pregunta de l'Òscar, que diu si a mig llarg termini es preveu la implementació de pagament d'impostos en moneda social. Això tindria que dir el mateix que he comentat abans. Tots són projectes que sí, que tenen 8 anys d'inici, d'experiència, però que hi ha terrenys que no s'han explorat. El pagament d'impostos no s'ha explorat. És l'ideal, que la gent pogués pagar finalment els impostos, perquè seria la quadratura del cercle, no? És a dir, l'Ajuntament injecta via subvencions, circula molt i després els impostos tornen i així podem fer la quadratura del cercle. Encara no s'ha explorat aquest terreny. Hi ha iniciatives que ho estan estudiant, però encara no estan ni molt menys madures, estan molt verdes. A llarg termini, per què no? Per què no? És a dir, jo no m'atreveixo a dir que no. Al contrari, seria una gran... Igual que els models de governança, s'han d'explorar aquests models de governança. Són terrenys molt oberts encara, molt oberts a la imaginació, molt oberts a la... I això és xulo també, perquè et fa ser partícip que estàs fent alguna cosa important. I aquest esperit és el que s'hauria de traslladar a la ciutadania, al sector comercial, al sector empresarial, perquè s'empoderés del treball d'aquesta moneda, de la coconstrucció d'aquesta moneda. Els impostos és un terreny per explorar, certament. Moltíssimes gràcies. Per part meva, l'apartat preguntes i respostes no n'hi ha més. Maria, no sé si al xat... Sí, al xat ha aparegut... El Valta ha fet un comentari que diu que en els contractes públics es pot obligar també als proveïdors a fer un petit percentatge de despesa, per exemple, un 5% en moneda social. Una pregunta. Els contractes públics, com saps, Valta, estan molt regulats. El que sí que es pot fer i s'ha fet, i de fet, mira, posaré l'exemple. Nosaltres, la nostra empresa, quan vam guanyar el concurs públic que va fer l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet per gestionar l'oficina tècnica, vam acceptar, en el seu contracte, cobrar, o sigui, que convertiríem part dels ingressos que facturéssim a l'Ajuntament, convertiríem part d'aquests ingressos en euros, els convertiríem en moneda local. I això donava uns punts a la contractació. És a dir, tu pots tenir uns punts més que et permeten ser més valorat a l'hora de, si hi ha una competició entre 2 o 3 licitadors, accedir en aquest contracte. Nosaltres ho vam admetre, vull dir, això està fet, és possible, i més que posar com una clàusula penalitzadora, saps? Si no ho agafes, no, al contrari, és, mira, valorem de l'1 al 5 que admetis un 5%, valorem del 5 al 10 que admetis un 10%, i després lliure 5 punts més. Vale, això sí, això s'ha fet.
Vale, i ja per acabar, que anem una mica justets i com que ja vam fer aquest horari per poder arribar bé a obrir la botiga, no? Doncs ho respectarem i així doncs el Rubén ja podrà fer la clausura. Una pregunta i us indico una cosa final, que és simplement que us demanem que si podeu respondre a l'enquesta, ara us explico com fer-ho, però faig això, l'última pregunta que és del Salva, diu el canvi d'euro a moneda social sempre ha de ser 1 a 1 o l'Ajuntament pot promocionar la moneda millorant el canvi per incentivar la participació comercial, empresarial, social? El canvi és 1 a 1. Això és una condició inamovible dels habilitats nacionals. Un cop això circula, els propis comerciants, si volen fer campanyes individuals de màrqueting o d'afavorir l'ús de la moneda social, evidentment, igual que ho poden fer amb euros, també ho poden fer amb moneda social. Però el canvi, això és una condició, és a dir, cap interventor, cap tresorer i cap secretari ens deixaran fer modificacions en aquest punt. En aquest punt no. Però, insisteixo, si tu tens moneda social i vols promoure la moneda social com a empresari i vols captar més clients o vols fidelitzar aquests clients que utilitzen la moneda social, tu ho pots fer perfectament, perfectíssimament. I, de fet, és el que fan molts empresaris. Val, doncs, aquí al xat, gràcies Lluís, aquí al xat veureu que hi ha un missatge en el que hi ha un link i a través d'aquest link i amb el registre, amb el que anant a l'apartat accedir i posant el vostre correu electrònic i també la contrasenya que veu posar en el moment d'inscriure-us a la jornada, doncs entrareu en un espai on podreu clicar un botó que diu enquesta de l'actuació que hem fet avui. Nosaltres ens ajuda molt això que la respongueu, també per considerar les vostres valoracions, etc. De tota manera, us passarem el material que s'ha fet servir, la presentació i així per correu electrònic, quan s'acabi la sessió. També dir-vos que s'ha gravat. Per tant, si teniu algú que, per exemple, no hagi pogut venir i penseu que és un bon recurs per explicar què és la moneda social i li voleu passar, també intentarem fer-vos-ho arribar. I després, i ja està, jo em dono pas al Rubén Gràcia, que farà la clausura de la jornada d'avui i bé, agrair a tothom qui heu participat, especialment al Lluís per aquesta explicació que crec que molt aclaridora, que hem pogut al final també complir amb l'objectiu de la xerrada, que era entendre bé què és una moneda social, que no són uns vals de descompte, sinó que és transformar l'economia una mica des de l'arrel i fer que passin coses, que és el que ens explicaves. Doncs bé, dono pas al Rubén. Gràcies. No m'allargaré massa per intentar complir amb els temps. Primer de tot, agrair a Lluís per aquesta gran jornada aclaridora sobre la moneda social, com no la feina feta per la Mercè i la Maria, que s'hi ha fet possible aquesta trobada. A Salva, gràcies per assistir i, com no, a tots els que han participat d'aquesta gran jornada. Em quedo amb una frase que ha comentat Olga, que no sé si encara deu estar, d'una altra manera de fer és possible. Penso igual que ella, una manera diferent, que cal una nova reflexió, un estudi, un treball, una participació i un gran consens, tot acompanyat d'un gran treball que crec que faria possible aquesta moneda local, aquesta moneda social i aconseguiria aquesta dinamització comercial que tant necessitem ara mateix, entre moltes altres coses que s'anirien treballant i parlant. Sobretot participació i consens, crec que són les dues paraules claus per aconseguir que aquest projecte tiri endavant. Per no allargar-me més, de nou agrair a tothom aquesta gran jornada aclaridora. A mi m'ha aclarit moltíssims dubtes que tenia i a seguir endavant treballant. Gràcies a tots. Gràcies. Doncs sí, bona tarda. Adéu. Adéu-siau. Adéu.